Les relacions és als millennials el que els cotxes elèctrics són per als mecànics, en teoria el futur, però en la pràctica un mal de cap. Hem crescut en un sistema que ens ha fet creure que hem de trobar la nostra mitja taronja. No sé vosaltres, però jo els dilluns amb prou feines trobo les ganes de viure com per trobar un príncep blau. Per sort, ens hem deconstruït i sabem que podem tenir un príncep, una princesa o les dues coses alhora. O això ens diuen els que vesteixen de quetxo i fan olor a relació oberta. Vale, no són els únics. Almenys ells van de cara, no com alguns que decideixen obrir la relació unilateralment, sense notificar-ho. Durant la Guerra Civil, la meva àvia rebia cartes d'amor i ara no rebem ni un trist WhatsApp avisant-nos de que, pel que sigui, aquella persona ha perdut l'interès. I també et dic, amb lo difícil que és connectar amb una persona com per trobar-ne 3 o més. Cada cop és més difícil enamorar-nos perquè ja no ens conformem amb qualsevol cosa. Que està genial, però hi ha una diferència entre tenir estàndards i tenir una llista de la compra. Que sigui alt, que tingui una feina estable, que no faci faltes d'ortografia. Aquest pas trobes abans un pis a Barcelona que una persona amb qui veure pel·lis els diumenges per la tarda. Un món on necessitem un diccionari per entendre quina relació tenim o el que ens està passant, ja sigui ghosting, situationship, orbiting. Ja no volem saber si estem enamorats o no. El que volem saber és si aquesta persona desapareixerà o què, per organitzar-nos una mica la vida. Perquè de vegades creiem que no podem viure sense aquella persona, que ens morirem, però amb el temps ens adonem de que realment només hi ha una cosa essencial sense la que no podem viure, un satisfier. El que està clar és que la monogàmia ja no és vàlida per tothom. Però són aquests models relacionals sostenibles? Podem trobar temps per als amics, per a nosaltres i per als nostres 3 vincles? I més enllà d'això, només de pensar en com seria el sopar de Nadal amb 3 cunyats, mira, jo em faig monja. Però no ens enganyem, de vegades acabes en una relació poliamorosa i no saps ni com, si per amor o per arribar a final de mes. Soc monògama perquè és el que m'han dit que he de ser? Vull aplicar-me el poliamor per por al compromís? Per legalitzar els cuernos o pitjor, perquè em fa por acabar sent una d'aquelles parelles que sopa al tagliatella. Com diuen els últims estudis, les dones busquen homes que encara no existeixen i els homes busquen dones que ja no existeixen. Els estudis d'Instagram. Vaja, la solució, ser queer. Avui parlarem de parelles, de tipus de relacions i de com, en definitiva, som un cop més una generació perduda. Benvinguts a Bailem 108. Benvinguts. Benvinguda. Avui temàtica espectacular, de verdad. Espectacular. Ningú pensaria que nosaltres anàvem a parlar d'això. Qui? No? No? No sé. Ma mare no. No, la meva segur que no. Ai, ja està. Ala, ya estamos. Ja està, Bueno, check. Luis. Chiste de madre muerta, check. Feia temps, La veritat que sí. Perquè feia temps que no gravàvem. També és veritat. També. Sí, perquè ta mare seguia muerta. Igual. No, no feia Joder. temps que ta mare no estava morta. Bueno, Perdó, Nuri. Mama, perdona-me. anem a no parlar de la Ouija com a model relacional avui, va. A veure si podem. Que ojo, podría pasar. No, yo de lo que estabas dient ara he pensat que per què polles busquen prínceps o princeses si habitualment són subnormals? Vull dir... Un Però petit perquè- incís, quan has dit que polla semblaves el Cartman de South Park. ¡Estoy a South Park, cojones! Pots seguir. Però una cosa, són subnormals, siguin prínceps o no, llavors, pues... No, dic, els prínceps de monarquia... De la realesa. Sí, jo ho he entès. són perquè tenen subnormals. Ets tan No, intel·ligent fent xistes. Tio, què us passa? que són subnormals literalment. És que crec que no Clar, m'està que per què busquem... entenent. Per Perquè què són busquem un primos. Perquè són... príncep? Exacte. Sí, Clar, sí. m'has entès, he fet així, m'has entès, Boníssima, boníssima Per tant, referència. crec que el problema és de qui busca un príncep i una princesa. O una princesa. O una princesa. Sí. No? Sí. Perquè estàs buscant ja directament? O sigui, subnormal. jo... I si no ho estàs buscant però t'apareix, mira la reina Letícia, pobreta, s'ha casat amb un subnormal. I ella T'apareix. no crec que busqués casar-se amb... Però ho ha decidit ella sola, ningú li ha obligat. Ja, però es va enamorar. Sí? Home, ella era d'esquerres, republicana, treballava a Televisió Espanyola, vull dir, I ja ha va acabat. dir, va dir, esta herència? Per mi és una infiltrada. No, ¿Ves jo esa coronita? defenso a la Leti Ahà. i crec que és una infiltrada i que Sí, properament sí. es divorciarà Hòstia, del pues. Felipe. Jo no crec que es divorci. Sí. No. Pues Però li bueno, està no hem costant, vingut a parlar d'això. Sí, perdó. Sí, jo el que sí que... Ui, Elsa, o poses tu ordre Ja, tio. Joder, macho. o per mi no serà. O sigui...
sigui, avui veníem a parlar dels models relacionals perquè és veritat que almenys la nostra generació, i dic la nostra, vale, m'inclouré a la vostra... Som la mateixa. Sí, Som la bueno, mateixa. Cada vegada hi ha menys gent que vol ser monògama. Para ja! Perdó. Bueno, almenys la meva, segur, els millennials, estem perdudíssims. Pues jo no ho crec, això. Crec que al revés, que n'hi ha un punt que cada volta n'hi ha ja... O sigui, com que va haver un moment que sí tot el món volia... havíem descobert com lo del poliamor i hòsties, sí. i I de ja repent ja no. De repent ja ha sigut com, hòstia, espérate, que ja l'he provat, que no, Clar, que la no cosa, m'acaba. aquí sí que hi ha un gap generacional i és que jo he passat els 30 i un cop passes aquesta frontera estàs molt fotut i tot el que queda ja és gent desquiciada, desgraciada, que l'únic que vol és sobreviure. El catàleg, vols dir. El catàleg, Sí, vols Com dir, que te queda. s'aferra el primer que veu, tu creus? Tio, la gent arriba amb molts issues a més dels 30 i jo tot el que m'he trobat fins ara, és a dir, pues, bueno, ara tinc parella i tot el que m'he trobat abans d'aquesta parella ha sigut gent que no sabia el que volia o senzillament molt infantilitzada, que això també és una cosa que passa, no? que diuen que estem molt infantilitzats i que pues, amb por al compromís, por a... Bueno, no sé si em vull ficar en aquest jardí. Home, sí. és que... La temàtica dona per No, això. sí. Però jo crec que actualment hi ha com dos corrents, o sigui, com la nostra generació ha viscut, no?, lo de que és el poliamor, les relacions obertes, com tot això, nosaltres ho hem viscut, que sí, o sigui, ha sigut quan ha estat de moda, però crec que ara les generacions que pugen Que volen alguna més clàssic. volen algo més clàssic, volen algo més tagliatella. Ja. Pot ser, pot ser. No? Jo és que penso en els niñatos que fan podcast com nosaltres, però que tenen 15 anys. Yo quiero una mujer que se depile el coño y que me haga la cena. Serà... Però això que era? El podcast de Carmen de Mairena. Però No això... l'he escoltat jo, este. Jo no pensava tan així, no pensava tan heterobàsic, realment. Jo sí que... Però no surt a Instagram o a No. TikTok, aneu Sí. deslitando y surten niñatos de 15 anys parlant de com volen les dones. I Tío, mira, es que el meu cariño, algoritmo- espérate Pero- que te crezcan los pelos y los huevos y luego habla. Però perquè això Puto són niñato, criptobros d'estos de vídeos Oh, tipo del mentira. Yados i A mi no gent em així. surten aquestes coses. El meu Sí. Instagram O sea, són coquets. l'ob- Coses coquets. L'objectiu d'esta gent és estar en casa i ser fidel a la teva dona, que ha de ser un pibón i que ha de ser tot... Clar, és que al final una monogàmia no té per què ser normativa, saps? És en el sentit de ser clàssica i estàndard i els mateixos rols que el patriarcat ens ha inculcat. I sobretot que és una monogàmia normativa, perquè segurament la monogàmia més normativa és posar-li les banyes a la teva parella. Clar, clar, aquesta és una altra. Que Sí, també, sí. bueno, és que jo vaig treure aquest tema per aquest programa perquè estic farta. Ahà. I fins als Ara collons, sona no la tinc música collons. de despecha. No, tio, però almenys a mi no m'ha passat, però sé d'amigues que les seves parelles han volgut obrir la relació perquè estaven cansats i volien fer un slow quitting, que es diu, o sigui, com anar deixant la relació a poc a poc, en plan, Tradueix, la obro, a veure si conec algú més interessant i després deixen a la meva amiga. I és com, tio, ets un fill de puta. O sigui, Más vale polla en mano que ciento volando. o sigui, tu no vols una relació oberta i no... O sigui, la persona aquesta, saps? És com... ordre, tia. Posa ordre. La persona aquesta que fa aquesta pràctica no és que cregui en aquest model relacional i vulgui això. Clar que no. Senzillament que no està És per bé amb la saltar d'una parella. cosa a una altra, però això és gent que no s'atreve a estar sola. No, jo crec Clar, que... no? Jo tinc la teoria de que totes les relacions que comencen de poliamor i tal és perquè n'hi ha una persona de la parella que vol ja... No, això. discrepo. Que vol deixar-ho. No sé si vol deixar-ho, però vol follar. Amb algú altre. Jo conec gent hippie. Conec hippies. Yo tengo un amigo negro. Tinc una amiga que viu a la muntanya i és una hippie. I té una relació oberta, o sigui, ha tingut relacions obertes, però com de veritat que hi creu. O sigui, que per ella no és que vulgui follar lo loco, perquè això és una altra. Si tu tens una relació oberta, però no estàs com cada cap de setmana sortint de festa i vull dir que ella pues, era com si es dona la situació, separa lo emocional romàntic de lo sexual. Ho guarda, no? Saps? Sí. Ho sap guardar en una part del... baúl de carai. los recuerdos. Jo Bueno, crec que és és un aquesta follón. persona que diu Jo crec, vincle. sincerament crec que és un follón tindre Jo una crec que si les relació... dues persones ho tenen clar, no és cap follon. És un puto follón, igualment. És un putíssim follón. Voleu pelear avui, Jo avui aniré en contra de tot el que digui l'Àlex. Jo volia fer un apunt abans de que se m'oblidi, que també el que em va fer ràbia, perquè la gent he de dir que alguns de relacions obertes són com veganos, que et foten la xapa. Me la i és agarró la com- mano.
Bueno, que et foten la xapa i estàs com... Tio, practica la teva religió, me la suda, però no vinguis a imposar-me-la, ¿vale? Bueno, pues un hippie d'aquests em va dir com... Què? És que de repente has ajuntat en una mateixa frase a persones hippies, persones poliamoroses, veganos y l'església. ¿Cómo ofender a El 80% quatre... Sí, de la població. a quatre sectors bastant totxos de la població en una mateixa frase. I encara no l'has acabat la frase. A veure con què... Ja s'ha perdut, ara. Adelante, Espera, que Elsa. vaig a ofendre la resta. Vale. No, vull dir... O sigui, que em fa ràbia la gent que fot la xapa sobre com, en plan... Bueno, és el que em va passar, que l'ex d'una amiga, que havien tingut la relació oberta precisament tal, em va estar explicant que ell s'havia hagut de construir molt per poder tenir una relació oberta, perquè clar, al final t'han educat amb les típiques relacions de ser una monogàmia i que ell, el fet de tenir una relació oberta, li feia mal, de vegades, saps? En plan, no, la meva parella ha estat amb una altra persona, a mi em fa mal, però jo sé que és el que vull i com treballar-se cap aquí. I jo li vaig respondre, pues jo no tinc la necessitat de fer-me aquest mal. O sigui, que tu et vols treballar cap aquí i patir, vale, genial, però no ens arrastreu a tots, saps? O sigui, jo sé que a nivell gestió emocional no podria lidiar amb això, per això no, o sigui, i no vull treballar-ho perquè em faria molt de mal i és algo que no em compensa. Ja està. Aquí podem acabar el programa. Ja estaria, tu no me podies dir això. Tot això va per l'ex de la seva amiga, que és un gilipolles i un puto subnormal de Però és que merda. si ve aquí no parlaríem més d'un minut amb ell perquè serà subnormal. Però Llavors, això li passa... senyor, vale? Hem fet un puto programa per dir-te. Clar. Tot això era perquè la Elsa en 13 minuts que portem et digués el que pensa sobre tu. Perquè no s'atreveix a dir-t'ho a la cara i és normal, No. perquè tampoc val la pena. Llavors, com segurament no ho veuràs, doncs ella s'ha quedat molt a gust i nosaltres també. Sí. Bueno, pues ja estarà, posa ordre tu. No, o sea, pero sí que es de veres que la peña esta que parla amb esa superioritat moral explicant el per què s'ha de fer, o sea, has de tindre una relació oberta, una relació poliamorosa o lo que siga, i que no, és que s'han de treballar moltes coses en una relació poliamorosa, en una monògama també hauries. ja. Hauries, És que jo altra cosa hem que de treballar no ho fases. moltíssimes. Això és I amb tot veritat. això no vull dir que jo defense la monogàmia, però m'estic adonant que ni és que defense m'estava la semblant. monogàmia ni el poliamor. O sea, és que com que Tu tot el món monjo. em sembla subnormal, últimament estic en aquest plan. T'hem de treure de casa, Tio, Tampoc... és que m'agrada... Mira, ara estic d'acord amb tu, m'ha agradat molt Fíjate. la conclusió. De que tothom és subnormal. Sí. És M'incloc, que és vull cert. dir... I per això busquem un príncep, perquè tothom és subnormal. I al final, total, aquí te trobes. Subnormal. Sus padres serán primos, hermanos. Conclusió. Que cadascú faci el que vulgui sense donar xapes. Ja està. És No, la meva no així conclusió. nosaltres, que dedicats... És que jo crec que hem quedat una mica de cunyaos perquè el dir quan... O sigui, quan hem dit lo de... Bueno, heu dit, perquè jo no l'he dit, vale? No, perquè jo estic farta que em fotin la xapa sobre per què s'ha de tenir una relació oberta. Això m'ha recordat el típic carnívoro que agafa i et diu es que muy bien que seas vegetariana, però a mi no me des la xapa, es que los vegetarianos de la xapa. No, tio, només estan menjant verduretes, o sigui, no passa No, res. però depèn, o sigui... És a dir, jo no li diria això... Clar, que aquest programa anava per l'ex de la meva amiga. Però dic, clar, si hi ha un vegetarià a la sala, jo no li diré què passats que sou els vegetarians donant la xapa de la nada, tia, no, o sigui, és el Ja. que dic, que cadascú faci el que vulgui i ja està, que tu vols tenir una relació oberta, molt bé, però deixa d'intentar-me convèncer. Vols Bé, ser però és lo vegetarià? mismo, però con lo del No, i el vegetarianismo. mateix, o sigui, també seria molt... Tampoc m'agrada... Que tú vas a tener 3 parelles, ¿vale? Pero no le llames hamburguesa. Llámale. Però jo el que anava a dir és que tampoc estaria d'acord amb un carnívor que t'estigués donant la xapa, després una hamburguesa tendrías que probar para dejar de ser Sí. vegetariana. Sí, Pues sí. no, tio, deixar en pau, saps? Molt bé. Està. Però bueno, tot això tampoc he tret el programa, només per això, vale, del tema. Jo crec que sí. No. Bueno, una mica sí. I li però poseu, vosaltres li poseu nom d'això de situationship, orbiting, ghosting... Que jo realment... a posterior. A posterior. Jo crec que com la Elsa, això Però no es utilitzeu- pensa en el moment, és com després. Bueno, orbiting sí l'he fet servir en el moment. O sigui, si m'ha passat és com, tio, aquest tio m'està fent un orbiting, passo. Què és orbiting? Ja, és que anava a dir, què collons és? Quan et deixen en el banquillo i et fan saber que estan disponibles de tant en tant. És a dir, tu, aquella persona, saps que no vol res amb tu, està passant de la teva cara, però de tant en tant un like tonto, una story, un missatget tonto, no sé què... És com, ei,
estic aquí, però no tan disponible. Llavors tu potser realment t'agrada aquella persona i a la mínima que et fa una mica de cas pues, ja hi penses molt més i dediques molta més energia. Pues això és un orbiting, que estigui orbitant-te, però tampoc vol res amb tu. I situationship? Pues que sóc una experta. Sigue. Jo estic pensant si m'ha passat un orbiting. Situationship és quan tens una relació et quedes només lo bo sense la responsabilitat afectiva. És a dir, tu quedes... Follar. És com que sou parella, però només el rato que esteu junts. O sigui, sí que pots quedar per fer altres coses que no sigui follar. O sigui, quedes per veure una pel·li sense follar, o vas a un pla rotllo cita, vale? Però després necessites comptar amb aquella persona a nivell afectiu o he tingut un problema, necessito parlar i no està aquella persona. Saps? És com només quan quedem ens comportem com una parella. Però jo no vull anar de vacances amb tu ni saber si tens problemes, només lo divertit. Pues home, pues no, saps? Que mal. Bueno, no, sí, si és el que vols. Clar. És que clar, sí. Jo això crec que no m'ha passat. L'Orbitation segurament, però... Com era? Orbitation. Has menjat banqueta, tu, Has menjat banqueta. ¿Viste? Però bueno, una cosa... Entrenador, que estoy para jugar. Una cosa que sí vull dir, que ara estic quedant com molt de cunyada i molt monògama, que soc monògama, no me voy a esconder. Però no cunyada, por ahí sí que no. No, por ahí sí que no. Però que el que crec que sí que està guai dins del nostre temps és que no hi hagi un únic model. És a dir, que si tu realment te n'adones de tio, és que a mi la monogàmia m'agòbia perquè ho veus diferent, l'efecte del sexe, de no sé què, pues que puguis trobar gent que estigui d'acord amb tu i no sigui tan raro o que la gent no sap ni de què va la moguda. O sigui, això almenys em sembla bé. Però que no enganyi. Però tampoc cal inventar-se més coses. Ja, hi havia un límit i ha sigut a l'orbiting. Jo crec que ja està, ja no, la resta ja se li està posant nom a lo mateix per dir, total, no me hacen caso. Sí, o me han puesto los cuernos. No me hacen caso de una manera o de otra, pero no me hacen caso. ¿No? Conclusión. Que siguem feliços, felices, que estem amb qui vulguem, que amor libre, amor lliure. Que no pot donar por l'amor, no pot donar... No. Bueno, està espíritu libre. No ha sortit. Jo anava a dir que que m'acabo de recordar una cançó al Benidorm Fest. El amor te da miedo. Està. Que crec que seria important ser clar. És a dir, si tu saps el que vols, sigui el que sigui, sigues honest amb l'altra persona. Clar. Perquè també passa molt que cadascú... I diu, clar. S'ha de ser clar i tu, clar. No, però és de veres. O sea, realment, tot això de l'orbiting i tot això... Es que voy a hablar como si fuera mi abuelo. Què? Que no, però que realment tot això te ho estalvies parlant i dient el que vols. Aleshores, si tots són pactes, si al final totes les relacions d'alguna manera és un pacte que tu acordes amb la teva parella o amb les teues parelles o amb les teues tipus de relació X, què més dona però tu ets hetero? Per què? Les teves relacions han sigut heteros, has trobat ties. Clar, però és que tu t'has trobat amb ties meravelloses que es comuniquen, en general. Tu saps el que ens hem trobat nosaltres? Ja, ho sé. Tios que són una puta... No dic per tu, però... Jo és que en aquest aspecte estic molt contenta perquè a la que m'he trobat un subnormal és que no he tornat... O sigui, fora! Jo tampoc, però... Fora! Però és que crec que només he patit... Joder, calla! No, però jo el que em referia és que jo sí m'he trobat tios que o no sabien què volien o no ho sabien comunicar. Llavors, m'he donat que són subnormals molt tard, saps? És com haver morit des del principi. I ja et deixo abans. Jo amb això ets de fardar. O sigui, hola, soy Alejandro, soy subnormal. Hola, adeu! Que follar o no? Només he patit un cop per amor que jo recordi i em va deixar bé i amb raó perquè no volia seguir, no m'estimava, però ell va ser molt clar. Només he patit un cop. Només has patit. Crec que sí. Bueno, no sé, tenia 22 anys, 21... No, escolta. És veritat, però jo me'n recordo de plorar molt per ell. Bueno, no puc més. Vaig reunir els meus amics a Pompeu per plorar. Vale, ja està. Vale, pues tallem el nom d'esta persona. Jo crec que tallarem el nom d'esta persona. Jo us he portat una secció, vale? Perquè ara que parlem de tipus de relacions i de noms i tal, les coneixeu totes? Anem a descobrir-lo. Us he portat un joc que és
Jo vos dic el nom i heu d'endevinar el nom i la descripció i heu d'endevinar si és un tipus de relació que existeix de veritat o si no. O si tu has inventat. Correcte. Vale. Vaig a perdre. Parelles flexisexuals. Uau. Però ens dius la definició o no? És que no ho sé si dir-vos la definició. No, a veure si amb el Jo nom crec ja... que no. Jo crec que existeix, però no seria el mateix que oberta... Són similars a les relacions obertes, però les persones de la relació busquen explorar la sexualitat en el sentit més ampli, sense tenir en compte el gènere de les persones i sense intenció de comptar amb una relació estreta a llarg termini. Jo crec que és el mateix que oberta, no? Sí. Oberta és heterosexual? Ah, no, perquè ho enfoquen a la sexualitat, en el plaer. Tu tampoc ho saps. Espera, què hem de Jo dir? no Si conec. és verdader o fals. Jo crec que sí. És fals. És verdader. Vols anar apuntant? Ja ho he dit jo que perdria. Soc la més cunyada, tio. Parelles polièdriques. Això és de matemàtiques de quart de primària i té no sé què, 5 costats. També són similars a les relacions obertes, però això va de follar per tots els costats. Què passa? Què T'has passa? inventat. Però m'ha agradat molt, molt bona. Vaja. T'has inventat. Efectivament és falsa. Això m'ho Relació... marco com a correcte? Eh? O sigui, això és un punt Heu per encertat mi? perquè heu dit falsa. T'he posat un... Relacions poliamoroses amb vincles no sexuals. Sí, això és cert. Però això no és una amistat? Sí, Exacte, és el que això anava és a dir. tindre amics. Sí, sí. Però se li podria dir així també. Vull dir, si comencem a posar-li nom a tot, Sí. bueno, pues relacions poliamoroses amb vincles no sexuals. És no tindre amics. O sigui, no, al revés, tindre amics. Nosaltres tenim una relació poliamorosa sense Sí. chochopito. Següent. Vinga. Relació poliamorosa en xarxa. Això Sí. no es diu no sé què, no bombing, però sí que existeix. Love bombing, dius tu. Jo crec que existeix. Sí, però sí. És, Que només estan enamorats per internet, no? I no es coneixen. Crec que va haver un altre tipus de xarxa. El novio de que tenies en el jabo. ¡Que no, pava! És... jo crec que ho sé. O sigui, com fer xarxa, Tio, en el Javi- O sigui, com viure en comunitat i aquestes mogudes hippies. Veus que tinc No ho ha jo dit. tinc amics hippies. Tu tens una amiga hippie. Relacions múltiples interconnectades entre diferents persones on algunes comparteixen parella i altres no. A No pot m'he estar amb confós. B i C, però B només està amb C i D, per exemple. Saps? Sí. O sigui, és una locura. Jo diré Això és un fals, follon. jo diré O fals, sigui, és com però... tots amb tots, però no tots. Clar. No? Això, O sigui, sí. Segur que existeix, però jo per portar la contrària, Sí, falso. perquè es posen normes. En plan, vale, tu pots estar amb aquell, però no amb qui jo hagi estat, per exemple, o amb aquest sí que no. No, sí, sí. Ja, és que... Algo així. Jo estic molt curtida. Aquí Lo no em más veieu. difícil del código penal, Tu eh? fals. Tu verdader. Sí que existeix, això. Existeix. Em poso un altre punt, eh? Estic Jo el que deia era pensant. una ciberrelación. Sí, tu deies una altra moguda. Tu deies follar per WhatsApp. Següent. Parella monògama híbrida o mono no mono. No, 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 i no, això no. té marca Àlex Garraf. Que és el punx d'internet. El mono no mono. Sabeu què dic? El monito punx. Sí, El- el, ai, que el està pobre solito. que està, Ja no sí. està tan solito. Ja, No, però he ha portat plorat. un peluche. Perdó. Bueno, parella monògama híbrida o mono no mono. Sí, jo crec que existeix. No. Són com els flexiterianos. No existe. O com els Terian. No existe, això s'ha inventat l'Àlex. Sí que existeix. Pues existeix. Una de les Veus? persones de la parella practica la monogàmia mentre que l'altra té relacions consensuades amb altres persones. Això són cuernos. Ja. No, jo conec una parella que ho va fer. Sí. I I uno no- sí i l'altre no. Ah, jo també conec una. I era perquè... O sigui, van començar a sortir i Ara que ho has dit. ell volia relació oberta i ella no, perquè no se sentia segura, i ell li va dir, vale, doncs tu tingues la relació oberta i jo em quedo en monogàmia mentre tu experimentes i veus que, a veure què tal et senta, i si et sembla, quan estiguis còmode, l'obrim els dos. A mi em va passar el mateix, però sense conversa. No, però ell era qui volia i va ser monògam un temps, no et va passar això, Cari. Va ser l'altra persona va dir, ufa. Vinga, va, anem a per la última. Inventada. No sé llegir, no, hombre. Parella polimosaica. Que és Antoni Gaudí.
diverses persones que mantenen relacions quan s'ajunten tots i dibuixen un mosaic en forma de codi QR que enllaça directament a la Wikipedia de Oliver Laxe, el de Sirat. Esta es verdadera o falsa. És falsa, però m'ha agradat Jo aquest diré xiste. verdadera perquè m'ha agradat molt. Ojalá fuera verdadera esta, tío. T'he El guanyat. puto Oliver Laxe. Oliver Laxe és el perfil de persona que... 6, xavales. Molt bé. Deixa'm ser feliç per una vegada que guanyo alguna cosa, perquè mai guanyo res. Oliver Laxe tindria relacions poliamoroses i tot i així li posaria les banyes d'alguna Sí, manera, sí, sí, se segur. carregaria... Sí, sí, és increïble esa persona. Bueno, pues fins aquí la secció. Vale, la Ole, meva és... Ole los caracoles. És el que més m'agrada en el món, que són necroporres però de parelles, que ho deixaran aquest 2026. Oh, molt bona. M'agrada més que la necroporra, t'he de dir. Sí? Sí. Jo us dic les meves. És que no m'agrada que la mori gent. Però, Home, a però mi que ho que deixem mori amb les Hitler em va parelles. agradar. Bueno, no, perquè no estava viva, però a mi hi ha certa gent que sí que m'agrada que mori. Tia, no preferiries que l'haguessin torturat a Hitler Jo sí. en comptes de morir? Jo, Sí, jo saps com, sí, això com sí. torturaria una persona? Li, O sigui, de la nada. li faria rajetes aquí entre els dits i li tiraria llimó. Ets molt Això. cruel. Fuà, flipes. Jo mai he pensat com torturaria algú, Àlex. Ens Jo has de dir alguna cosa? tampoc! Jo sí. Jo Quina faria així. por! Tio, hem Ja no et dormit a quedes la amb la mateixa brava. casa. Ja no et quedes amb la brava. Loca, hem Bueno. dormit a casa seva, a Alacant. Que miedo. Ens podria haver torturat perquè sabia com. I no ho ha fet, no ho ha fet, no ho ha fet, Àlex. Tenia les t'estimem. armes, aquí estan. Ai! Vale, a veure, necroporres. Vale, jo he posat que aquest 2026 ho deixarà el Risto Mejide amb qui estigui ara mateix, perquè ara últimament va Sabem canviar. amb qui està. No, jo no ho sé, però ara ja crec que més de la seva edat. Però no saps ni Bueno, amb qui no, el que està. passa és que ell també va complint anys. Clar, Aleshores, clar, clar, També ah, és veritat. Clar. Però si busqueu segurament el Risto Mejide està amb algú ara mateix, Segur. cada any ho deixa amb algú el Risto. Ah, sí? Sí, sí, sí. És Leonardo DiCaprio, espanyol. Sí, però sincer, guapo. Ja. La reina Leticia i el Felipe. Jo crec que no ho deixaran. Ahir va sortir un reel de la Núria Secret que deia que, que realment... Bueno, és una teoria argentina, ¿vale? Un periodista argentí va dir que el Felipe des del 2012 s'havia separat de la Leticia, però que per blanquejar la monarquia i que sostengués i que no tal, seguien junts, però que realment el Felipe està amb la ex primera dama del primer ministre argentí o alguna així, de fa... Bueno, que està com Què som ara, Juliana Canet, nosaltres? Què som, el que no sortia ara? No, és que m'agrada molt la Núria Secret. Núria Secret, vine. Aquest programa. Soc Jo molt sí fan que teva. just anava a dir, quan has dit la necroporra que separin i t'he dit no separaran, estava pensant, crec que es podrien separar silenciosament, en plan, seguim junts de cara veure. a la galeria, però cadascun al seu piset. Bueno, Jo crec que palau. estan separats realment. A veure, això és s'estimen. el que va passar amb el pare, amb el Juan Carlos i Sofia. Sí. Però no està... Això és legal, no va dir no. En plan, és ai, que no em Públic. surt la paraula. Sí, en plan... Home, Sí, però sí, les això va passar. biografies. que té que ser. Ah, això sí que és sabut. Però... Això, sí, sabut, sí. sabut, gràcies. Un bitxo. Ai, però què? A on? Ja està, ja s'ha anat. Perdó. Vale, i l'última parella que ho deixaran aquest 2026 són Aitana i Plex. Sí. Perquè sí, perquè a mi em Per ve de la gust puta cara. realment, però perquè... O sigui, jo vull veure feliç a l'Aitana. Però L'Aitana està sortint amb capullos últimament i jo crec que el Plex ho acabarà sent. Però i una cosa, i no et fa pensar que si una persona només ix amb subnormals pot ser perquè ella també... Però pobra És Elsa, subnormal. o sigui, ara ja no, ara ha madurat, però clar, és que jo a la Elsa la conec des de fa un any més que tu saps lo que ha sido eso, loco? creus que m'ha tractat així? La veritat que està feo. T'estimo. No, es que tengo un imán para los subnormales. Pero te has visto, tú te has visto. Tú te has visto. No tú, no no, tú. ja, gràcies. Jo anava a dir que... Que no soporto a la gente, O tío. sigui, jo anava a dir que sí i no. O sigui, crec que els subnormals troben subnormals, com pot ser el cas de l'Aitana, sense dir-li jo subnormal, Jo sí. i que de vegades segueixes patrons, que és el que em passa a mi. Que, bueno, crec que ja estic millor perquè he anat a teràpia, no? Sí. I jo no. No. Cada Superant, capítol buscant acabem validació. dient que la Elsa ha anat a teràpia. Ja, bueno, és que Pero está molt millor. Tú la veus el primer capítol de la primera temporada y es... Bueno, jo això ho recorde de després reunir-me jo amb la Iki i dir necessita Joder, ajuda. Tio, l'Àlex i jo sempre quedàvem per parlar... És broma. Som uns cabrons, tio.
Però me'n recordo el dia que us vaig dir... I quan trucàvem a ser mare, en plan, està molt malament. No, però el que va ser molt heavy, que això m'ha passat de veritat, que us vaig dir crec que tornaré a teràpia. I tu em vas dir, ja, tia, és que estàs fatal. I jo... Això va passar fa uns mesos i és que estaves molt malament, de veritat. Home, estàvem anant a un Open a Cerdanyola del Vallès, que diràs tu, per què ens apuntem a Cerdanyola del Vallès? I se'm posa a plorar. Vull dir, estava fatal. Sí, estava fatal. L'escena de llorando en un bus i a Cerdanyola. Però vaig tornar a teràpia i em va dir que no. La psicòloga em va dir, estàs bé? I jo, què? Quin tipus de relació és aquesta? És tòxica per part de la psicòloga perquè no et vol ajudar? Ja. No, però estic bé, ja està. Pues bueno, pues... Ja està? ja jo crec que sí, estaríem. perquè ens han apagat la llum Ens de la llama. Jo crec Perquè que... som uns pesaos. Sí, desocupa. Pues sí, pues ja està. Fins aquí el programa d'avui. Ens ha quedat així completito, no? La veritat que ahí sí. picadito, pa. Picadito. El amor te Bueno. da miedo. YouTube, Spotify, Evox, Instagram, Corre, que me lo quitas de las manos. Facebook no mos hem fet. Mira Ens tu. fem Facebook? No, que és un rotllo. Vale. Vinga. Busqueu-nos a les xarxes, cada 2 dimecres publiquem Sí. episodi sencer i se vienen cositas. Se vienen. Visca l'amor. Adeu.